per què n'estàs plorant? És la nena de la germana de l'Esteve? Sí, pobreta. És la meva i la germana. Saps per què m'han regalat tants? Per què? Doncs perquè m'estimen molt a mi. Vinga. Tu només pots tocar. M'ho promet? Sí, te lo prometo. És que si no m'expliques què passa, no puc ajudar. Se m'ha torçat aquest cabell. A veure. Així millor. Frida, sisplau. Ella volia estar amb tu i estava trista perquè no podia cuidar-te. T'ho va dir a tu, això. Mami, vols jugar amb mi? Sí, tant, que no sé dir-te que no, carinyo. Allò que tu estàs aquí i jo soc el cuiner i te quedes quieta. Música.